ella, sí? Aquesta... Bueno, fem... Sí, sí, sí. El temps se l'ha extès per la cara, nota la mala consciència de no dominar la ciència dins del llit i no sent competent, i no només a la feina on tots van i la festegen i després s'avergonyeixen de qui és. I ja no hi veu sentit, fins i tot la mareja. Tota la feina al diari, quan ella és tot el contrari del que hi diu. I quan mori, trossos de paper i la lletra vermella, i també per com feia servir les regles als escrits, capaç de trobar-hi els errors, i en canvi no els veia en la seva joventut. Mai no es va graduar
perquè era mare soltera. I ara agraeixo, espera, a que arribi el període cada mes, tot i ser-ne conscient i llegir obres paganes, les debilitats cristianes apareixen i molesten molt sovint. I quan mori la recordaré per trossos de paper i la lletra vermella i també per com feia servir les regles als escrits. Les faltes eren molt menors a tots els errors que feia en la seva joventut. Va ser així. Quin dret tinc jo a matar-la? Si puc inventar-me històries i explicar que la vaig veure just ahir. I quan mori la recordaré per trossos de paper vermella i també per com feia servir les regles als escrits. Les faltes eren molt menors a tots els errors que feia en la seva joventut. Molt bé. Aquesta cançó que farem ara, aquesta es deia Raisa, no sé si la coneixeu, és de nones. Que aquí soy de todo, hombre, soy de todo.